Bueno, mira, veus, Jordi? Amplificador mòbil. Amplificador mòbil, una roda, dos potes i dos manises. Vale? Au, venga. Queda la mar de xulo per anar de campo i playa, imagina, per fer una operació mòbil. Bueno, doncs ja hi som. Aquí tenim l'amplificadoret del Salvador, que li està el Pep, aquí, el senyor dels Cuchalibres, li hem fotut un cop de vista i ara l'en fotrem en marxa a veure què passa. Vale? Això fa tota l'olor de construcció de l'A3AY de fa anys enrere. Molt ben fetet i molt ben distribuït. Vale? Aquí al frontal, bueno, en fi, ara veurem a veure què passa, vale? Bueno, en fi, per la part del davall, jo dic que fa tota l'olor de construcció de l'A3AY, perquè l'aparatet, el que coneixo fa anys, el José Antonio, l'aparatet està construït amb molta cura i molta millor, i molta netejada. Bueno, en fi, ja està això. Apa, a veure si funciona. Bueno, mira, aquí l'amic Pep, que tu ja el coneixes per un altre vídeo que vam fer quan lo d'allò, aquí l'equipamento. Bueno, i aquí tenim l'amplificador funcionant. Se li ha canviat aquí una resistència. Aquí te'l passo per la part de darrere, val? I aquí ara veuràs que això trau 500 watets, vale? Espera que s'ha d'acoplar, bueno, i com que no té les... Ara, veus? 500 watets. 500 watets, vale? 500 watets. Val? I aquí està tot l'invent, ja acabat de revisar. Vale? Bueno, en fi, ja ho tens, jo et fico per aquí darrere, i tu que ja te fas els teus muntatges i te ho fas tot, pues ja d'allò. Vale, Jordi? Aprofites algo dels altres vídeos, val? Vinga, fins ara, aquí una fotografia del Pep, una gravació del Pep, el tio aquí dels Chuchalibres, vale?